L'Orient Mitjà està canviant. El passat divendres es va presentar a Tarragona la Comissió de Suport a les Reformes Constitucionals al Marroc. Tot un seguit d'empresaris i polítics es van reunir per sentir i compartir les millores socials i econòmiques que aquestes reformes poden representar no només pel Marroc, sinó també en la seva relació comercial amb Espanya i Catalunya. Dadas las revoluciones que se están pasando en el mundo árabe, y Marruecos es un país árabe en el que se está movilizando la juventud, y por lo tanto con el discurso del rey del 9 de marzo, nosotros como comunidad marroquí en el extranjero necesitamos, y creo que es conveniente, lanzar un debate para hablar de todas las reformas que se podrían incluir en la Constitución o la futura Constitución marroquí. Yo creo que es una reunión importante a raíz del discurso de Su Majestad el Rey Mohamed VI del 9 de marzo. Surge una gran ilusión en el país y todo el mundo pues lógicamente piensa que las cosas están evolucionando desde el punto de vista democrático y las libertades de manera importante. Com marroquins residents a l'estranger sabem que l'aportació, les remeses transmetides per als marroquins de fora són molt importants i com diguem-ne tenen un pes molt important dintre de l'economia marroquí. Per això, és a dir, reivindiquem també com diguem-ne una obertura també i una obertura econòmica del país que dona la possibilitat de la participació directa d'inversors que siguin marroquins o no marroquins, però també que intenten utilitzar també un part d'aquestes remeses per millorar, com diguem-ne, el teixit social marroquí. És a dir, que com marroquins també ens interessa saber on van les remeses. Ens interessa que una gran part d'aquestes remeses s'utilitzin, per exemple, per fortalecer l'economia marroquí, que al cap i al fi és una economia de mercat, no som un país, com diguem-ne, tancat econòmicament. Per això reivindiquem també la nostra participació i que ens favoreix també que siguin com inversors o com agents econòmics dintre del nostre país. Arriben en el moment necessari en el sentit de que el Marroc és una monarquia molt propera als canvis i a les directrius de la Unió Europea i veient les revoltes que hi ha hagut a Tunis primer, a Egipte després, malauradament, la guerra a Líbia i ara a Síria, Bahrein, com aquests països, el Marroc ha vist que o fa canvis o pot veure's dins d'unes revoltes semblants a les de Tunis o Egipte. De fet, quan va esclatar la revolta a Tunis, representants del govern marroquí se'n van anar a París a parlar amb Sarkozy per preguntar-li de quina manera podien evitar que al Marroc hi hagués unes revoltes com aquestes. Para nosotros como comunidad marroquí lo que nos interesa básicamente es la participación y la representación, la participación política en las instituciones públicas en Marruecos, pero también la representación que sea efectiva, ¿no? Lo más importante en todo esto, también lo que necesitamos como comunidad en España es el principio de reciprocidad, o sea que como los españoles podrían votar en Marruecos, pues nosotros también podríamos participar en las elecciones municipales en España, por lo tanto podríamos completar una ciudadanía completa. Bien, después, como decía, después del discurso esta puerta se abre y como hay que reformar la Constitución para que los ciudadanos marroquíes en el extranjero puedan votar, pues como que el discurso abría la puerta a la reforma de la Constitución, pues por eso esta necesidad de hoy organizar este acto ahora en Tarragona, se hará otro también próximamente en Barcelona, y poder explicar a los ciudadanos catalanes de origen marroquí pues que van a poder participar no solo políticamente, sino también en otras instituciones importantes públicas que se han creado en Marruecos, como pueda ser el Instituto
del IRCAM, que es el Instituto Real de la Cultura Amazigh, de la Lengua y la Cultura Amazigh, o el Consejo Económico y Social, o el recién creado Consejo Nacional de Derechos Humanos, en fin, donde los ciudadanos de origen marroquí van a poder tener una participación muy clara, ¿no? Aquestes reformes constitucionals, evidentment, tindran repercussions en l'economia del país, però aquestes reformes constitucionals s'encaminen més a canviar l'estructura general del sistema polític del país. Ara mateix la ciutadania marroquina no confia en el que són els partits polítics marroquins i en el Parlament. Per què? Perquè hi ha el coneixement al carrer que el rei és qui decideix tot. Aleshores, diuen, el tant per cent de participació a les eleccions acostumen a ser una mitja del 35%. És molt poc, de 40 milions d'habitants. Aleshores, el poble se sent molt allunyat del que és l'estament polític del Marroc i aleshores, clar, cada vegada la distància és més gran i això és el que ha anat passant en molts països del nord d'Àfrica i per això s'han cansat. I els joves que ara creixen amb una educació amb molta influència occidental pels mitjans de comunicació, internet, el satèl·lit, cada vegada hi ha més joves que tenen accés a estudiar a universitats europees i tornen amb altres coneixements. Cada vegada hi ha més marroquins o més magrebins residents a l'estranger i aquests estan enviant influències. Tot és una suma d'accions que han portat a que es creïn moviments com el moviment 20 de febrer al Marroc, el 25 de novembre a Tunis, el 6 d'abril a Egipte, que estan emputxant a la població a dir ja n'hi ha prou, estem cansats. Després hi ha un problema de la corrupció. La corrupció està trencant, està tallant les ales a l'economia. Hi ha una economia submergida que és bàsicament el manteniment de la població. Si no hi hagués aquesta economia submergida és que hi hauria fam. Hi ha misèria. Al Marroc no hi ha fam, però hi ha misèria. És molt diferent. Aquesta economia submergida sosté, o sigui, evita que la misèria passi a la fam. Este campo de trabajo de las reformas constitucionales no es solo político, sino también económico, cultural. Por lo tanto, todo lo que se está lanzando a través de los partidos políticos, sindicatos, la sociedad civil, va en dirección de progreso, en dirección de debate, en dirección, yo creo, también de crecimiento económico. Si se sientan las bases, yo creo que es positivo para todos. Es de salud.